la falda de la muntanya de Montjuïc s'estenen els barris del districte de Sants-Montjuïc. La seva seu és precisament un dels llocs més emblemàtics. És un edifici centenari a cavall entre el modernisme i el noucentisme, obra d'en Jaume Agustà i Ubald Tiranzo. En destaquen sobretot els vitralls noucentistes, obra d'en Francesc Labarta. El barri més antic és el de Sants, però del seu passat rural tot just se'n conserva la masia de la Casa del Rellotge. Aquest edifici actualment forma part del centre cívic de les Cotxeres de Sants, un dels punts neuràlgics de la vida associativa del districte. Un altre dels espais representatius del moviment veïnal de Sants-Montjuïc és Can Batlló. Es tracta d'un antic recinte fabril, una part del qual ha estat convertida en centre social. A més de Can Batlló, també s'ha conservat el testimoni d'altres antigues fàbriques del districte. El Parc de les Tres Xemeneies o el de l'Espanya Industrial en són alguns exemples. Però el gran pulmó del districte és la muntanya de Montjuïc. Aquest espai va patir una de les transformacions més importants amb l'Exposició Universal de 1929, quan es va construir el Palau Nacional, la Casa de la Premsa o la Font Màgica. Els barris de Sants-Montjuïc també testimonien la història més recent del nostre país. Un clar exemple és el Refugi 307, construït durant la Guerra Civil al carrer Nou de la Rambla, al barri del Poble Sec. Però el que marca el caràcter d'aquests barris és la vida de les places i els carrers, amb petits racons, però també amb grans avingudes, teatres, mercats i alguns dels eixos comercials més dinàmics de la ciutat, que animen la vida al carrer i conviden veïns i visitants a passejar pels nostres barris.